CaixaForum acull una exposició de parada obligatòria per a tots els cinèfils. Interior Berlanga, cinema, vida i humor és una mostra que ofereix una immersió total a l'obra i la personalitat de Luis García Berlanga, el director valencià considerat dels més influents i reconegut del cinema espanyol i europeu del segle XX. Logra llegar a lo que será su gran sello de marca, el plano secuencia. En esta secuencia de Patrimonio Nacional intentamos explicar la complejidad de su realización. Lo que aquí vemos acelerado es un plano secuencia de 7 minutos en Patrimonio Nacional. Amb una carrera plena de moments icònics, Berlanga va saber retratar amb humor, ironia i una gran habilitat narrativa les complexitats de la societat espanyola marcada per la dictadura, la transició i el canvi cultural d'aquell moment. L'exposició, organitzada per la Fundació La Caixa, permet descobrir un dels grans genis de la cultura cinematogràfica espanyola i ens mostra objectes personals de la vida de l'autor, una retrospectiva de la seva carrera professional i un munt de sorpreses que haureu d'anar per descobrir. Bienvenido Mr. Marshall, La Escopeta Nacional, El Verdugo o Plácido són només alguns dels films que van marcar aquest moment de la cinematografia espanyola i que l'exposició Interior Berlanga ens convida a repassar juntament amb objectes personals de l'autor i una immersió creativa en el seu peculiar univers narratiu. L'exposició, que es pot visitar fins al 20 d'abril, va acompanyada d'un cicle amb les seves obres més destacades, tertúlies al voltant de la seva obra i fins i tot tallers adreçats als més petits de la casa. A mí me gustaría dedicar este premio a una serie de amigos y compañeros, José Luis Heredia, Edgar Neville, Pedro Lazaga, Mariano Zores, que durante los años 50, y un amigo que tengo aquí delante ahora mismo, que es José María Fortes, que también ha trabajado en género, que durante los años 50 rompieron de una vez con aquel cine sombrío, histórico, que representaba el cine del franquismo, y fueron ellos los primeros en crear un género autóctono español, que no existe nada más que en España, que es la comedia popular, y que ha sido muy maltratada por los críticos, y que sin embargo creo que ahí está nuestro mejor género y, como he dicho, el único género español. Yo he sido discípulo de ellos, me considero discípulo de ellos y quiero dedicar este premio a todos ellos.